Bé, doncs ara estem al Tallaret, que és un taller que hi ha a Bagà, i aquí doncs estem elaborant el que és el mocador perquè la geganta del nostre poble, que es diu Berenguera, doncs el pugui lluir. És un mocador que l'estem elaborant amb un fil de color negre. I bé, doncs com podreu veure hi ha diferents punts que són aranyes, punt de la verge, mig punt i teixit. I hem triat un patró que fos bastant fàcil perquè totes les puntaires que venim aquí al taller a fer puntes doncs puguem col·laborar. També si hi ha alguna puntaire que s'anima a voler col·laborar, doncs serà benvinguda. Ara ja estem aquí, que és per fer la cantonada, la llargada serà aproximadament d'1 metre i l'amplada, doncs bé, suposo que aquí deu haver-hi uns 15 centímetres. Llavors, un cop el tinguem elaborat, aquí al mig hi anirà una peça de roba que segurament doncs, hi brodarem les persones que el vam fer i el lloc on l'hem fet, que és el Tallaret. Bueno, consta, hi ha diversos tipus de teixit, que serien, ja m'expliquin, serien... Bé, doncs... Aquí hi ha el tipus... Intercalem aquestes aranyes, això són aranyes, punt de la verge, això és un altre tipus d'aranyes. Com vol dir un altre tipus d'aranyes? Què seria això? Doncs és una altra manera de fer l'aranya. Com podeu veure, aquesta aranya és tancada i aquesta aranya d'aquí és oberta. Llavors... I això com... on te les fan? O és un tipus de punt que ja ve així amb el patró o és algun tipus d'aranya especial? No, bé, aquí amb el patró originàriament, com podreu veure aquí, hi ha guipús. Aquest patró hauria d'haver anat amb guipús. El que passa que, bé, ja he comentat doncs, que aquest mocador l'estem fent entre totes les puntaires, llavors és una mica complicat trobar que totes les persones sàpiguen fer guipús. Llavors, per poder col·laborar totes les meves alumnes que venen aquí al Tallaret, doncs hem decidit de fer aranyes perquè així totes el puguin fer. Llavors, doncs bé, també hi tenim aquestes bandes de teixit i aquestes bandes de mig punt. Llavors, la mostra seria aquesta, i aquesta mostra doncs, es va repetint. Tota la llargada se'ns va repetint la mateixa mostra. I en fil negre no és molt difícil de treballar? És una miqueta més complicat, el que passa que la nostra geganta doncs, porta el vestit d'un color rosa salmó. Llavors vam pensar que amb un color negre doncs, quedaria molt més maco que amb color blanc. Per això ens vam decidir pel color negre. Molt bé. I tenen vostès alguna data d'entrega o quan sigui acabat? Doncs necessitem molta col·laboració de totes les persones que se'ns animin i de moment doncs preveiem que aquest any ja no podrà ser l'entrega, haurem de... Bueno, però aquest any és molt curt, ja falta molt poc, no? Per això mateix, que aquest any no serà. Haurem de mirar doncs si pogués ser per l'any que ve. Bueno. Però bueno, anirem treballant perquè és una cosa que l'estem fent amb molta il·lusió. Llavors, doncs, bueno, les estones que tinguem, les petites estonetes que tinguem per treballar, doncs ho anirem fent entre totes. Molt bé. Doncs, bueno, que tingueu sort i que ho pugueu fer ben aviat, no? Esperem que sí, que tot ens vagi bé i poder acabar. Ja l'any que ve. A veure.